Bé, jo crec que el requisit seria que fora fonamentalment en valencià o majoritàriament en valencià i amb continguts plurals i punts de vista plurals, no només polítics, dona igual que ara tinguem un govern de determinat color i que d'ací 4 anys o 3 anys siga d'un altre color. La televisió ha de ser plural, ha de ser una televisió per a tots, també ha de recollir les diferents veus, com deia abans, dels nostres pobles, tot i que, evidentment, en els programes, diguem, informatius i culturals s'ha de parlar un valencià estàndard. Està molt bé que també en les entrevistes i en altres tipus de programes puguem escoltar les diferents varietats de la nostra llengua. I els continguts també han de ser molt variats, des d'esports, cultura, ensenyament, una programació infantil, etc., per a, com deia al principi, normalitzar la llengua i cohesionar la nostra societat.